Et presento a la Nara. És una Shiba Inu, femella. Què fas? Vinga, descansa una mica. Descansa una mica. Té 3 mesos, és cadell. A les 7 del matí ja, donant guerra. Se'n va fora a menjar pinso i torna cap a dintre per ensenyar-me com s'està penjant el pinso. Molt bé. Molt bé. Ara anirem a passejar, Ui, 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 està sonada. Ui, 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 ui. Està sonada aquesta gossa. Ai, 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 ai. Ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. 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 I ara? Per Montjuïc. Per Montjuïc. Vinga. Anem? Vinga. Vinga. Ah, tira. Així. Molt bé. Què? Passejant per Montjuïc. Què? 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 On vas? Vinga.